El meu nom és Yoshikage Kira. Tinc 33 anys d'edat. Visc a la zona de xalets del nord-est de Morio. I no estic casat. Treballo per la cadena de centres comercials Kameyu i com a molt tard torno a casa a les 8 del vespre. No sóc fumador, però de vegades bec alcohol. Sobre les 11 de la nit sóc al llit i sempre procuro dormir 8 hores. Abans d'anar-me'n a dormir, prenc un got de llet calentona, faig uns 20 minuts d'estiraments per relaxar el cos i dormo com un soc. Al matí em llevo sense cap fatiga o estrès. Descansat, com un nadó. Tot va sortir correcte a l'última revisió. Però per què m'estàs explicant tot això? Miro d'explicar-te que sóc una persona que l'únic que desitja és viure una vida tranquil·la, sense cercar-me problemes amb enemics, que em facin preocupar per guanyar o perdre. Això em representaria una pèrdua de son a la nit. Aquesta és la meva posició respecte a la societat. I sóc conscient que això és el que m'aporta felicitat. Anytime I need to see your face, I just close my eyes and I am taken to a place where your crystal mind. A magenta feeling, take a shelter in the base of my spine, straight like a chicken cherry cola. I don't need to try to explain, I just hold on tight. And if it happens again, I'ma move so silently to the arms and the lips and the face of the human kind of all that I need to, I want to. Come and stand a little bit closer.